Olor de difunt és una història d'il·lusions, de vivències sovint idealitzades i sovint el que diria són d'enyorança de temps passats, però també és una història amb moltes pèrdues, amb moltes decepcions, i aquestes decepcions queden molt enquistades a dintre de l'ànima, no? I ressorgeixen amb una brutalitat i amb una força molt gran 70 anys després. Estic molt emocionada i molt il·lusionada perquè per mi és un reconeixement a la feina feta i bé, és un plaer de venir a València i la veritat el sentiment que més diria és molta emoció. Quasi no t'ho creus, no? Que dius tants dies, no? Esperant que arribés aquest dia i sembla mentida, no? I estic molt agraïda per tot el suport. Primer per la nominació, per haver escollit aquest llibre, i després doncs, pel suport de totes les persones que m'han votat i que han cregut en aquest llibre. M'anima moltíssim perquè ara mateix estic treballant en una quarta aventura d'aquest nucli dur del comissari de l'Exbatlle, i m'anima a continuar perseverant perquè penso que la perseverança amb la feina i la rigorositat doncs, sempre al final acaba tenint el seu fruit i el seu premi.